Els Minyons de Terrassa han decidit anul·lar la convocatòria de la segona edició de la Diada de la Nova Atenes, prevista pel dissabte 30 de setembre i la tercera Diada dels Països Catalans l'1 d'octubre. La impossibilitat de trobar una ubicació idònia per acollir l'exhibició castellera han obligat la direcció de la colla a prendre la determinació de desconvocar-la. Davant la coincidència amb la celebració del referèndum previst pel pròxim 1 d'octubre, Minyons de Terrassa ja havia decidit invertir l'ordre de les diades i celebrar la Nova Atenes el dissabte 30 de setembre. Tanmateix, els espais hàbils per a la seva celebració, com són la plaça Vella o el Raval, estaven prèviament reservats per altres activitats de caràcter cultural. Davant la impossibilitat logística de traslladar l'exhibició en algun altre punt de la ciutat, la colla Malva ha decidit anul·lar la convocatòria de la Nova Atenes. En aquesta ocasió estava previst que hi prenguessin també part les colles grans, la colla Vella Xiquets de Valls i els castellers de Vilafranca, una trobada que hauria ofert una de les diades castelleres més espectaculars dels últims anys.